d'Amposta Ràdio. Envia la teva pregunta a la web Facebook d'Amposta o al WhatsApp 660 918 294 o fes la pregunta en directe trucant al 977 70 21 44. Cada divendres, tu preguntes i l'alcalde respon. Seguim aquí amb aquest temps d'actualitat a la sintonia d'Amposta Ràdio, la ciutat al dia, com cada divendres, en la presència de l'alcalde de la ciutat, Adam Tomàs. Alcalde, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. Hem de començar parlant, alcalde, de lo que tots ens està preocupant ara, que és la Covid i aquesta plataforma que s'ha creat per part dels restauradors, que es diu No l'anulis, davant de l'allau de cancel·lacions de sopars de Nadal que estan tenint al sector de la restauració i que es mostren novament preocupats. Diuen que sempre acaben pagant lo pato. Bueno, és veritat que allí on se genera, no, acció de contacte, i normalment pues, és als llocs d'oci o de menjar, pues, és on primer s'intenta reduir el contacte. Bueno, jo crec que també hem de ser molt curosos en el que diem i com ho diem, i aquí pues, parlo dels polítics, i d'aquells que estem al capdavant de llocs de responsabilitat, perquè el que sí que tenim que dir és, sobretot, fer crides a mantenir les mesures de seguretat. I jo crec que al final, si som capaços tots de corresponsabilitzar-nos, bueno, pues aconseguirem reduir els contagis. Jo no entenc que el problema estigui tant en si és a una terrassa, a un restaurant, o si és a una obra de teatre, sempre i quan siguem capaços de mantenir les mesures de seguretat, no? I bueno, al final sí que és cert, i entenem la preocupació d'un sector que a més s'ho ha passat molt malament, i que suposo que ara, quan veuen aquest tipus de situacions, de creixement, no, dels contagis, pues ja li comencen a veure les orelles al llop, i ja saben que li venen reminiscències de moments que s'ho han passat molt malament, quan ara s'està començant a recuperar molt, i es veuen les dades econòmiques, i que per tant pues, també seria una llàstima, no, ara tenir que tornar cap atràs. Però també és veritat, i jo crec que s'ha de ficar damunt de la taula, que s'està desbordant la situació del Covid. Ahir crec que eren 200 i pico contagiats a les Terres de l'Ebre. Vull dir que han passat... és que al final els contagis funcionen així. Sí, de fet, han posat el nivell molt alt. Vas passant de 20 a 40, de 40 a 80, de 80 a 160 i de 160 a 300 i pico, no? Perquè al final se va doblant. Vull dir que hem d'anar tots en cuidado. Jo crec que ara no passarà res. Des d'ara està segurament passarem Nadals com l'any passat, i després a veure després de Nadals com ne sortim. També és veritat que els llits d'UCI que hi ha a Catalunya són els que són, i ara en aquests moments comença a estar tensionada la situació. Per tant, segurament que els oients d'Amposta Ràdio i escoltant l'alcalde de la ciutat esperen, doncs, que l'alcalde us digui realment en quina situació estem i què opina l'alcalde, què és el que creu que hem de fer. Sobretot mantenir la prudència. És a dir, jo no diré que la gent no faci vida social, perquè és absurd. El que té que fer és fer-la en cura, i si convé pues, fer-se abans d'un sopar, fer-se test d'antígens, pues, que la gent... Això hi ha molta gent que ja ho fa. Està fent la pràctica de dir, mira, nosaltres no anul·lem el sopar, però abans d'entrar a sopar ens farem tots un test d'antígens, a nivell inclús familiar, pues, bueno, és una bona mesura. I això, mira, no fa molt, una trobada d'empresaris... se va fer aquesta pràctica, i una de les persones, la que havia, la principal, lo cap, va donar positiu i es va anul·lar tot. I això pues, és una bona mesura que es pot fer, i que encara que tots donen negatiu, pues, mantenir també durant la reunió, durant els sopars, durant les trobades, pues, mantenir les distàncies, mantenir, no, neteja de mans, la mascareta el màxim possible. I és complicat, perquè són fetges d'abraçar-se i de donar-se besitos. Sí. Nosaltres a l'Ajuntament, per exemple, pues, no, farem una salutació per correu electrònic als treballadors. No podrem fer, perquè la situació pensem que no dona per fer-ho, no? Altra vegada, el que és l'acte pels jubilats d'estany. Pues, bueno, ja trobarem un moment millor. Ara la situació és complicada, i jo el que dic és que vagi tothom amb molta cura. I bueno, ja veure què passarà després de Nadal. Molt bé, cura i responsabilitat davant aquest nou augment, aquesta sisena onada ja de la Covid, coneguda ara com Omicron. En fi, anem amb les preguntes. Alcalde, tenim els pressupostos ja a punt? Sí, tenim els pressupostos. Tot just ahir els vam enviar als portaveus dels grups municipals.
un pressupost que reconeixem que ha sigut complicat de fer, no per les qüestions econòmiques, sinó perquè, bueno, a nivell de format han canviat coses, s'ha fet un pressupost en el qual s'han unificat moltes partides. Penseu que l'Ajuntament s'ha incorporat a l'àrea d'intervenció un TAE nou d'intervenció i la tresorera, i per tant aquestes tres persones no, que conformen intervenció, pues, al final han decidit fer un pressupost en un format diferent, i això ha fet que, bueno, pues que s'hagin tingut que moure partides i quadrar-se tot ben quadrat. Després hi ha un altre problema afegit, i és que la Generalitat no mos ha enviat encara la confirmació de... Nosaltres som una ciutat de més de 20.000 habitants, per tant tenim àrea bàsica de serveis socials i, sí, tenim una àrea de polítiques d'ocupació que és molt gran, i tot això arriba subvencionat. No tenim encara la confirmació d'aquestes subvencions, per tant intervenció no mos ho ha deixat ficar. Però clar, nosaltres a les persones les tenim treballant, i això mos generava una despesa d'ordinaris molt gran. Al final ho han aconseguit quadrar, jo crec que ha quedat un pressupost molt digne de 29 milions i mig d'euros. Penseu que l'any passat era de 30 milions i algo, i hi havia un préstec de 6, per tant, aquest any jo crec que és un molt bon pressupost. Hem incorporat una operació de préstec d'un milió i mig d'euros, perquè com n'amortitzem 1.300.000, ne fem un d'un milió i mig, i així ens anem mantenint en aquell 50% d'endeutament que ens permet fer inversió. I mantenim les principals partides que jo crec que ens situen com a referent a Terres de l'Ebre. Parlem de partides, per exemple, dels monitors de menjador que els paguem tot l'any, de partides de beques als estudis, de les partides de les ajudes a cultura, no? A la lira, a la fila, als esports, i fiquem partides, jo crec, tan importants a nivell d'inversió com, per exemple, compromisos com el gimnàs del Soriano Montagut, que vam arribar a un acord en el Departament d'Educació, i nosaltres avançarem els diners, o els propis Next Generation, no?, de turisme, que és la compra d'este barco i la restauració de les cases. També han ficat 2 milions d'euros per tirar endavant això. Aquests vindran subvencionats, no?, Una part vindran subvencionats, i després hi ha, evidentment, doncs, les típiques de supressió de barreres arquitectòniques, de clavegueres, de camins, d'urbanització de vies públiques. Jo crec que és un pressupost... Penseu que tenim moltes obres per acabar, que estem acabant encara del pressupost passat i dels 6 milions d'euros que vam demanar de préstec, que no eren per a aquest any comptable, sinó que pressupostari, sinó que eren 6 milions d'euros d'obres que sabem que eren per tota la legislatura. No? Per exemple, la setmana que ve es licita la biblioteca, que són 1 milió i pico d'euros, i que evidentment no era pel pressupost passat, però que sí que es van incorporar els diners al pressupost passat. Per tant, penso que serà un pressupost, evidentment hi haurà debat, perquè aquí pues, tothom dirà la seva i tothom ho veurà d'una manera diferent, però crec que és un pressupost molt potent. I després, per exemple, l'empresa pública de serveis municipals, avui també me passaven el pressupost, i estem parlant d'una empresa pública que tenia un pressupost de 300.000 euros quan la vam crear el 2018, a 1 milió d'euros que té ara. I això vol dir que moltes faenes que s'estaven fent per part d'empreses de fora, de neteja, per exemple, d'edificis, ara ho fa l'empresa pública en treballadors d'Amposta. I hem triplicat la seva facturació. Per tant, també és una eina que tota l'oposició al seu moment va votar en contra i la va criticar molt, i en canvi en aquests moments s'ha demostrat que és una eina absolutament eficaç i absolutament eficient. Per tant, un pressupost de 29 milions d'euros, el que ens avançava l'alcalde, que s'aproparà, si no passa res, en el ple del proper dilluns 27. El dilluns 27, ara esta setmana se farà la comissió d'Hisenda, entenc que aquí els partits polítics podran dir la seva, i en tot cas... Hi ha una certa seguretat de que s'aprova. Bueno, tenim la majoria per aprovar-ho. Bon dia. Hola, bon dia. Endavant. Bon dia. A veure, senyor alcalde, bon dia. Jo, si veig basures en una acera, li puc dir a un senyor d'estos que van en lo cotxet este petit, li puc dir, pot anar al carrer de dalt i plegar a ser puesto unes bosses de basura? Home, jo això ho puc fer. Jo crec que sí. Perquè és que em sembla que aquesta gent no tenen ganes de fer-ho, o jo no ho puc fer, clar, no ho puc demanar. Sí, no, bueno, jo ara vaig a dir algo que, clar, dirà, tu ets l'alcalde i et faran cas. Jo ho faig, és a dir, jo me'ls trobo pel carrer i dic, ostres, allí hi ha dos llaunes, i ja heu passat i no ho heu vist. I nosaltres a l'empresa li insistim moltes vegades en que els treballadors s'han de sentir d'alguna manera que pertanyen a la ciutat, i que, per tant, ostres, els hi ha de molestar veure una llauna en terra o la basura. Dir-ho pot dir, evidentment, sempre en educació, que tal com ho estàs dient. Jo vaig fer una incidència a la porta de les monges, a l'arbre, hi havia 3 bosses de basura. Sí. Vaig fer una incidència, però 3 bosses de bosses, no 2 llaunes.
en Sant Demà ja no estaven. Això des de que no està la basura aquí, a la vora del mercat. Sí, però això és una situació que també que es dona quan tu lleves una illa de contenedors i ja, durant un temps... La gent va despistada la gent, i diu, no el trobo, el deixo aquí mateix, i no? I ho deixa, i això, sí, això passa. Però bueno, jo li vaig dir, a un senyor d'estos, li vaig dir, i em va dir, no, jo no, que jo este cotxe meu no ho pot fer. Digue-li a aquell. Mm. Me vaig anar a l'altre, que l'altre portava un cotxe desmuntat, d'estos que van patir a les bosses. Mm-hmm. I aquell me va dir, no, jo voy a la feria. Jo no. Vale. Esto a mi jefe. A punyeta, vale. Jo que sé qui és el teu jefe. Vale. Tu m'estàs siguient, estem a la plaça del mercat, al carrer de dalt, tornen a hi haure tres bosses, que jo ja vaig dir abans d'ahir que n'hi havia unes, vale. I avui n'hi ha unes altres. Cada arbre, bossetes en caca dels gossos. Però, senyor mío, si 25 passes més per allà estan les basures d'aquí del pont del canal, de davant de la llibreria. Estem d'acord. Mira, aquella gent no em va fer cas ni un, ni l'altre, i potser és que no ho puc dir. Gràcies per la seva trucada, li contesten, Bon dia. No, això ho traslladarem i, en principi, bueno, jo sempre m'he trobat en la sensibilitat dels treballadors, però ja torno a dir, sóc jo, i entenc que els ciutadans, bueno, ja parlarem en l'empresa, i que jo crec que normalment els treballadors estan implicats i quan els arriba una petició d'aquest tipus van, ho fan, i normalment, jo no dic que no s'hagi trobat en una situació contrària. I després el que diu de les bosses, bueno, és algo que ara, i tinc aquí el regidor de Governació, aquest any, si alguna cosa ens han plantejat, és, i crec que ja ho vaig dir la setmana passada, venim d'una època en la qual han fet molta pedagogia i ara ja toca fer sancions, i em sap greu, però és així, i anirem a aplicar sancions exemplars en aquell que no plegue les caques dels animals, en aquell que tirigui la bossa de basura fora del contenedor, en aquell que faci un mal ús de les papeleres, i en aquell que tingui comportaments incívics, inclús també en aparcaments. És a dir, esta setmana, per exemple, hem tingut moltes queixes de gent que ha vingut i mos ha dit, perquè hem incrementat les multes d'aparcament, i ha vingut gent i mos ha dit, és que només hi ha estat 10 minuts. Ni 10 minuts, ni 5, ni 3. Si tu aparques malament, has d'entendre que et poden multar, i per tant, i aviso per a navegants, i vaig a ser molt dur i políticament incorrecte, que no vingui ningú a demanar que es llevi una multa si el cotxe està mal aparcat. A no ser que hi haguen situacions extraordinàries, socials, humanes, de que, i això mos ha passat, que una persona en cadira de rodes ha tingut que aparcar no sé on per baixar una persona. I això ho entenem, però a mi que algú baixigui a comprar una barra de pa a la panaderia i deixi el cotxe en doble fila mentre es baixa a comprar la barra de pa, me sap tot el greu del món. Però en el moment que tu deixes el cotxe en doble fila, si passa un policia i veu i et multa, el cotxe estava mal aparcat. I per tant, això ho hem d'entendre que és així. Molt bé. De fet, el sergent de la policia local, en l'espai de la policia local aquí en Posta Ràdio, ja va dir que tolerància zero en certs comportaments, com va aparcar damunt de les voreres, els passos de vianants, etcètera, etcètera, etcètera. Bon dia. Sí, bon dia. Endavant. Bon dia. A veure, voldria fer-li una pregunta al senyor alcalde. A veure si t'he previst fer algun arreglo a la carretera que va de la rotonda de la Castellania fins a la rotonda d'allà dalt de la costa de Santa Fe, perquè és que està bestial. Tapar des d'un prat, agafes l'altre. Fa la sensació com si anessis per el tren, allò en toco-troc, però pots que trobo que s'hauria que arreglar una mica este tramo. De la plaça de la Castellania fins al moment del riu que en diem, eh? No, hasta allà dalt la rotonda de Muertos, de la Puerta de Santa Fe. Sí, sí, de la C12. Sí, bueno, jo es diria la rotonda del riu perquè significa el riu i les poblacions del costat, però vale. Això és interpretable. Pues bueno, a veure si tenen previst fer alguna cosa, perquè filmeu, està bestial en quin tros. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, bon dia. Bon dia. A curt termini no teníem contemplat fer res allí, perquè sabeu que allí va el projecte de les rotondes que volem obrir entre l'Avinguda Generalitat i l'Avinguda Santa Bàrbara, davant del Capravo, que va una rotonda. En el moment que haguéssim fet este tramo, aquestes dos rotondes i este tramo, la idea era també asfaltar el tram de la plaça de Castellania en esta rotonda nova i d'esta rotonda nova hasta l'altra, que jo trobo que no està tan malament. Però això és algo que a curt termini no tenim plantejat, i sóc així de sincer. Altra cosa és que ara que començaran al març, al mes de març, començaran els equips d'asfalt, asfaltar tots aquests carrers que estan tan malament i que hem obert, no? I heu vist que hem canviat clavegueres, que hem canviat pluvials, al març comencen a asfaltar.
Altra cosa és que agaféssim i féssim i que ens peguen una fresada i li peguéssim una passada. Això ho parlaré amb el coordinador d'obres i si ho veu, quan tinguéssim al març els equips d'asfalt aquí, a veure si se li pot pegar una passada. Això ho podríem fer. Molt bé, alcalde, feia referència a l'entrevista tocada a les papereres. De fet, s'han ficat noves papereres. Se'n té previst posar fins a 80 les principals vies de la nostra ciutat, avingudes o carrers. Una iniciativa que, evidentment, ha de comptar amb la participació ciutadana perquè siguin efectives, i també ens demanaven, ja que prenen papereres, que es posen papereres a l'avinguda Aragonesa, a la part del passeig. Bueno, jo, si no estan ficades, estan previstes, perquè és un passeig i, per tant, de papereres n'han d'haver. Este model de papereres que han ficat, ja ho heu vist, s'estan retirant les velles i s'estan ficant aquestes noves, que són en un tapa per evitar, per exemple, actituds incíviques que tenim, de que la gent acaba tirant també les bosses de basura en lloc del contenedor a la papelera, que això també ja ens sembla increïble. Este model de papeleres pensem que funcionarà bé, a més, lo pots ficar allà on vulgues, no cal que foradigues en terra, sinó que tens una farola, una senyal, on vulgues pots plantar esta papelera, i per tant ens dona per a poder ficar-les allà on vulguéssim. Traslladaré a... És l'empresa Urbacer la que és l'encarregada de col·locar les papeleres, de que ens expliquen a veure on aniran els serveis tècnics, d'on aniran a l'Avinguda Aragonesa, però que n'aniran, vaja, estic convençut, és un passeig, m'estranyaria que no anessin papeleres a l'Avinguda Aragonesa. Molt bé, més preguntes. Carrer Parlament, ha quedat un solaret buit al costat d'una nova edificació. Ens pregunten què este pensat fet allí, crec que ho ha explicat alguna vegada, i l'interrogant, per a quan? Allò vam arribar a un acord en els propietaris, aquell solar és molt menudet i és de dos propietaris, és a dir, allí hi ha dos solarets, crec que un té 14 metres i l'altre la resta, i hem arribat a un acord amb els propietaris de que ens han fet una cessió d'ús mentre ells no ho utilitzin, i el que han fet ha sigut tancar un acord en el constructor que ha construït la casa del costat, de que li donarem el material natros per ficar el panot, i llavors ficarem elements, doncs ficarem algun banquet, alguna jardinera, i quedarà com una placeta d'ús públic, mentrestant els propietaris no ne fan cap ús. Per a quan? Doncs jo calculo que el gener estirà fet, perquè ara estem pendents de que hi hagi un cable, que em sembla que és de telèfon, que és un cable que surt del... Si la gent ho veu, va de l'edifici a una senyal que hi ha col·locada al carrer Parlament, però en tot cas és imminent que es faci, és algo que serà molt ràpid perquè és una plaça molt petita i al final no hem de ficar moltes coses, però es quedarà així, que jo crec que l'important és haver aconseguit un acord, com han fet alguna vegada, en algo que no se'n fa ús per part del privat i que a canvi de no pagar l'IBI i de no pagar les basures, pues nosaltres ne fem un ús com a ciutat. Molt bé. L'antiga font de la plaça del Mercat, que tenen doncs guardada en algun racó a l'Ajuntament, ens tornen a preguntar, per a quan? Hi ha gent que té ganes de veure l'altra vegada en funcionament. Bueno, al final és una qüestió de prioritat, sabeu que ho volem fer, i esta setmana, mira, i d'aquí un rato tinc una reunió també per acabar de concretar en la regidora de Zones Verdes, que és Carla Bonfill, i una de les propostes que té és millorar els accessos de la plaça, crec que ara és Constitució, se diu, la que hi ha al costat de la plaça Cecília Carballo, sí. I jo crec que la proposta que ens fa és d'intentar encabir allí, o a la plaça Cecília Carballo, esta font. Quan m'ho ensenye, doncs, bueno, prendrem la decisió de si realment va per aquí. Tenim una partida per Zones Verdes de 180.000 euros que la podrem ampliar durant aquest any, i els diners suposo que estiran per a poder-ho fer, però s'haurà de començar a preparar el projecte. No sé si donarà pas aquesta legislatura. Ojalà. A nosaltres mos aniria molt bé, perquè políticament no us enganyaré. Uh-huh. És algo que sabem que la gent té ganes, i poder-ho fer, doncs, bueno, pensem que tindria impacte. Molt bé, una altra de les preguntes que ens fan és sobre els guals permanents. Es controlen lo suficientment bé els guals permanents? És a dir, no hi ha ningú que no el pagui i el tingui posat a la porta com si el pagués? Pot passar, vull dir, també pot passar que hi hagués gent que vagi en el cotxe sense pagar l'impost de circulació, com pot passar, no?, que hi hagués gent que tingui la terrassa i que no hagi pagat aquell any. Penseu que estem en una societat en la qual... pues bueno, evidentment sí, hi ha picaresca o no, o simplement pues, hi ha gent que no ha pogut pagar, aquell any se li ha passat i ha mantingut la placa, i mira, si ningú li diu res. O per exemple, les targetes de discapacitat, ara han fet una batuda, no? La policia ha fet una batuda de cribar totes les que s'han donat de baixa i comprovar que no les porten al cotxe donades de baixa, i han trobat falsificacions, i per tant se fan controls. Vol dir que es facin controls vol dir que no hi ha frau? No, n'hi ha, i ho sabem, el que hem de fer és minimitzar-lo. I en el tema dels guals se controla, jo crec que farà un parell d'anys se va fer una revisió, i això des de l'Oficina de Gestió Tributària, pues, són aquells que gestionen les altes i les baixes, i aquell que no paga, pues, se li passa a la policia local,
i es mira. Altra cosa és que algú, sense haver pagat mai, hagi anat i s'hagi comprat una placa i l'hagi col·locat i això no ho hagi vist ningú. La policia no està a tot arreu sempre i pot ser que no ho hagi vist o que no ho vegi mai, però si un veí sap que hi ha algú que ha ficat una placa d'igual que no és reglamentària i que, per tant, no és legal, doncs una de dos, o aparca i ja està, si sap que no és legal, o si no, que faci una denúncia voluntària, que, evidentment, nosaltres no ens enterem de tots, de tot el que passa. Si la pregunta va dirigida a perquè sap que n'hi ha algun, jo li recomanaria que fes o bé via l'APP o bé una instància i digués, sé que a tal carrer hi ha una placa de gual que és il·legal o que no es paga o que tal, i demanaria que es retirés. Llavors enviarem a la policia i farà la feina que toque. Fantàstic, ens queden 3 minutets, tenim un parell de preguntes, a veure si podem encabir-les. Una és sobre el projecte de la nova carretera de la Ràpita a l'Alouet. Diu, de moment la Diputació només farà un tram que va de la Ràpita al Poblenou i la resta del Poblenou a l'Alouet es deixa per a més avant. Diu, ens agradaria que l'alcalde ens us pogués explicar alguna cosa. No, la carretera se projecta tota sencera. El que sí que és cert és que el projecte que s'ha encomanat incorpora el que és la part de projecte executiu, incorpora el tramo que diu qui fa la pregunta, però la Diputació se'n farà càrrec de tota la carretera i el tramo final lo farà, el projecte lo faran no licitat, sinó que el faran en recursos propis. Per tant, no és que la Diputació farà ara un tramo i després un altre. La Diputació farà tota la carretera. Potser la farà en dues fases que no tenen per què ser estes que diu l'oient. Potser la primera fase arribarà, no sé, m'ho invento, hasta l'IRTA, i la segona fase arribarà hasta el Trabucador, perquè així es va fer la carretera d'Eucaliptus, també, perquè són... Ho recordem. Gran, però bueno, la Diputació, quan ho tingui, haurà de dotar en 11 milions d'euros, segurament, per a poder tirar endavant este projecte. Este projecte va viento en popa, és a dir, hem aconseguit que anés molt més ràpid de lo que mos pensàvem, i aquí jo ho vaig dir l'altre dia a una assemblea del Poblenou. Nosaltres entenem que la ciutadania vol la carretera, però també hem de ser conscients que allò ara és un camí, i allí la gent corre molt, i l'altre dia vaig veure un accident en un poste d'hormigó trencat, i algú dia, ho veu com la carretera és perillosa? Vosaltres sabeu a la velocitat que s'ha d'anar per trencar un poste d'hormigó de Fecsa? Jo crec que hem de ser conscients i hem de carregar responsabilitats sobre tothom, sobre l'administració, però també sobre aquells que ne fan un mal ús d'una via que en aquests moments no és lo suficientment ampla ni està lo suficientment bé com per anar a una velocitat determinada. Per tant, la Diputació ha fet la faena, els ajuntaments han fet la faena, ara fem un arreglo a la part final de la carretera en una subvenció que ens ha donat l'Estat i que s'ha de fer perquè va pels aiguats, i per tant jo crec que hem d'estar tots satisfets que aquest projecte s'acabi fent, perquè sempre se n'havia parlat i mai ningú havia ficat fil a l'agulla com ha fet este govern. Alcalde, fins aquí el temps d'actualitat amb la presència del màxim mandatari de la nostra ciutat. Que passi una molt feliç jornada. Molt bé, moltes gràcies i bon cap de setmana. Adéu. Ara és moment de repassar l'actualitat amb el boletí de la xarxa d'informació local i comarcal. Després, Jordi Galo els convida a passar el matí amb els matins de la ràdio.